La Federació Espanyola de Bàsquet ha acceptat la petició d'ajornament dut a terme pel Club Bàsquet Salou, que pateix un nou cas de Covid i que ja va patir un brot dies enrere. Els saluencs van argumentar que no es troben en condicions físiques ni mentals per jugar aquest cap de setmana, però el CESA s'hi va negar inicialment. Un cap de setmana en què tampoc jugarà el Cèbol Torredembarra, la Superliga 2 de voleibol, perquè acaba de notificar-se un contagi a la plantilla del seu següent rival, el València.